Cati, sóc en Pere, Pere Petit. Bones. Tu no deus pas tenir cap novetat, no, d'allò del projector del cine de l'avi? No, de moment no, noi. Val, perquè amb qui havies de parlar d'això? Amb això haig de mirar de veure en Pellicer. Ah. Demà quan vaig portar-hi el correu, miraré si és allà a les oficines, i si no hi dirien aquella noia. Ah, vale, sí. A veure més o menys. Vale. Aquella que me sap dir. Val, perfecte, perquè en cas de tenir-ho aquest, què ho té, en un magatzem? Sí. Va, perquè clar, notícia de... no sabem ni si s'han venut ni no sabem res, no? No. Sí, pot ser que senzillament hagi anat deambulant d'un lloc a l'altre. Exactament. Sí, això és el que me va dir ell. Bueno, doncs vull dir, si me'n pots averiguar alguna aquesta setmana... Sí. I... A veure si demà...